Bon dia a tothom. Jo estic com el Rafel, és a dir, una mica lacònic, i em va costar molt preparar unes paraules que em semblés que tenien sentit de dir això avui. La veritat és que he de demanar excuses també doncs, pel meu laconisme i per la sobrietat amb què acabarà aquest acte sense l'habitual petita festa que fem a fora amb alguna beguda i alguna ametlla torrada. No hi ha gaire cosa més normalment, però això dona base que puguem tenir una conversa animada fora que ens ha semblat que avui naturalment la conversa la podem tenir, però ens ha semblat que avui això quedava una mica fora de lloc. Fa uns anys, més de 20, estava molt fixat a tractar de desenvolupar una mena d'imatge-concepte, un pou d'aigua fonda, i llenço un roc i el so de l'aigua, quan se'm passa la pedra, en comptes de trencar el silenci propi de l'interior del pou, el que fa és subratllar-lo. Em fa conscient d'aquest silenci que, en certa manera, fins aleshores no havia percebut. Igual que la música, l'enraonar, que és el germà petit de la música, hauria de valer i significar només en les condicions d'aquest pou i d'aquesta pedra, en el respecte del silenci. El silenci em pertoca, com us deia ara particularment avui, i a més si suma el fet que els que m'han precedit en la paraula ho han fet d'una manera particularment delicada i interessant, i em correspon a mi no espatllar-ho, però per descomptat donar les gràcies per aquesta esplèndida lliçó, Rafel, i per les vostres intervencions, Núria i Arcadi, anteriorment. I naturalment felicitar a tots els presents, a tots aquells que han contribuït per un cantó o per un altre a la marxa de la universitat. He celebrat, per exemple, permeteu-me que em centri un moment en una qüestió que podríeu considerar lateral, però celebro moltíssim, ja que veig a la Carme Martinell i el Dani Serra aquí en el públic, que entre els premis del Consell Social i les activitats normals de la universitat hi hagi, continguin aquest esforç especial que està fent la Barcelona School of Management per adaptar-se a un enorme compromís que té en aquest moment. Tenim estudis que ens fan notar fins a quin punt els centres adscrits a la universitat en aquests moments suposen una part molt important de l'activitat pròpia de la universitat, i és imprescindible que cada vegada cresquem més en la unitat i en la soldadura, diguem, que podem establir entre ells i nosaltres. Sabem que això no és exactament igual en tots els casos, però crec que és un tema molt important que ha d'afrontar la universitat avui, per això ja és parlar massa i ficar-me en uns temes que avui volia tractar d'evitar. També vull agrair al Jaume Plensa, aquest artista català universal. A Catalunya tenim poetes i pintors, ja que el Rafel ha citat Paul Valéry. Crec que una de les coses que va dir Paul Valéry quan va venir a Barcelona fa ja molts anys, no sé en quin moment, va dir: cultiveu la prosa. Que va ser Paul Valéry que va dir això? Cultiveu la prosa. Poetes i pintors en teniu, no, de sobres no, perquè això no hi ha mai de sobres, però poetes i pintors sempre n'hem tingut, i de particular mots, i algun músic també. Jo personalment estic molt content de tota l'evolució dels pintors que ens han ajudat, i sabeu que tenim a la universitat una línia de treball per fer la universitat més agradable a les persones que no pertanyen a la comunitat i que puguin venir aquí a la universitat, que tinguin, diguem, alguna raó per visitar la Universitat Pompeu Fabra a partir precisament de l'art, de les nostres col·leccions, de la capella laica, com se sol dir, de la sala Tàpies que tenim aquí al costat, de la magnífica arquitectura que tenim aquí a la universitat, de l'escultura que tenim ara fora, de la Biblioteca de les Aigües també d'una manera molt particular, i cada vegada que un artista de renom mundial ens ajuda proposant-nos un cartell per inaugurar el curs com el d'aquest any, fem un pas endavant en una direcció que correspon a una universitat que és ja una universitat del món, primera universitat del món des del punt de vista d'universitat que forma part d'allò que en el futur continuaran sent universitats.
Just ahir al migdia, el meu molt bon amic Raffaele Pinto, que ara també és cineasta, no només literat, em va dur l'últim llibre de La Rosa de l'Or, no sé si la coneixeu, la gran estudiosa d'Espriu, el llibre titulat El secret de Joan Alcover, poemes bíblics i la càbala lul·liana. Aquest és el títol del llibre. L'obro a l'atzar en aquell moment i el primer poema que hi trobo, titulat L'avantguàrdia, grinyolant, cridant, amb un soroll horrorós, diu, com si ahir fa més d'un segle fos avui, el següent. El poema evoca, és coetani de la pèrdua de les colònies espanyoles. I és un poema en castellà, ja que inevitable calamidad es la guerra y en todo siglo cunde la saña fratricida, ya que la sangre humana desde Caín vertida señala siempre el paso del hombre por la tierra, cuando la guerra injusta subleve sea lo menos el mundo, por su nombre al agresor proclame, y si apellida heroica la hazaña infame, el nombre de héroes sea deshonra de los buenos. Llamemos al bandido bandido, vuele o ande, sea la vil raposa o el águila altanera, sea hombre, sea pueblo civilizado y grande, robe una bolsa o robe una nación entera. Y si la paz turbare la sórdida codicia de pueblos poderosos aliados de la muerte, a socorrer al débil en lucha con el fuerte, acuda la divina legión de la justicia. Versos que ens semblen ara tan més dolents pel fet que, malgrat això no afecta l'autora del llibre, que és una persona que estudia el llibre, naturalment, i persona molt estimada, però dic versos que ens semblen tan més dolents pel fet que, malgrat la clarividència d'algunes idees, fan ressonar la insuportable retòrica i els sofismes de l'esbarzer que aquests dies ens atrapa, als quals dedico aquest, diguem-ne, semisilenci. Semisilenci que conté inevitablement un visca a la Universitat Pompeu Fabra i un visca a Catalunya. Ja que surt aquesta paraula esbarzer, deixeu-me recordar, per vibrar una mica a molta distància des del punt de vista de sota a dalt, per vibrar una mica amb la lliçó del professor Gullol, recordar l'exigència de la filosofia. Ara que aquests dies hi ha hagut els filòsofs que s'han manifestat, ho puc dir gairebé en primera persona perquè jo també he signat aquest manifest de filòsof, encara que jo no em considero filòsof, els economistes han estudiat ciències econòmiques i es diuen economistes quan acaben, els metges quan acaben d'estudiar medicina i cirurgia es diuen metges, però els que estudien filosofia no crec que es puguin dir tan automàticament filòsof a l'acabar. Jo tenia un professor que estimo molt, professor Josep Montserrat Torrents, que deia, no soc filòsof, soc professor de filosofia i m'hi sento totalment identificat. Però vaja, si alguns companys filòsofs signen un manifest que sembla que pot col·laborar, contribuir a que les coses vagin endavant, jo també el signo i ara em fan pensar en el naixement de la filosofia que va néixer a l'Atenes de Sòcrates. Les coses d'abans no eren filosofia, les coses d'abans van ser interpretades pels filòsofs com a cosa de la filosofia, però la filosofia és una cosa que comença des del punt de vista històric amb la figura de Sòcrates a Atenes. El geni de Sòcrates, el que de vegades diu el dimoni de Sòcrates, que és un geni negatiu, de vegades diu que no, diu així no, tal com s'acaba de recordar abans. És molt socràtica aquesta afirmació, així no. Aquest geni de Sòcrates, o Sòcrates, té una sola exigència, mantenir la direcció del sentit, mirar cap allò que forma part del nostre objectiu, mirar cap allò de què veritablement estem parlant, en comptes de deixar-nos esgarrapar sense fi per l'esbarzer que ens atrapa les cames i no ens deixa aixecar la vista. En això consisteix justament l'anomenada doctrina de les idees de Plató, la doctrina platònica de les idees, que no és altra cosa que el respecte a aquesta posició de Sòcrates d'evitar a tota costa que el seu interlocutor l'entretingui amb qüestions que no són fonamentals i que no formen part de la direcció i del sentit de l'enraonar. La vista, jo ara avui aquesta vista,
endavant jo hauria volgut convidar-vos a fixar-la en dos projectes que m'agradaria proposar-vos per tota la universitat. Si no ho faig avui, ho farem en una altra ocasió. M'ho puc permetre, això de proposar dos projectes per tota la universitat, no per alguns o altres, per aquest sector o aquest altre de l'organització acadèmica, perquè l'evolució dels projectes del primer mandat, del meu primer mandat, ha estat, al meu parer, molt satisfactòria, almenys jo no me'n sento satisfet, i ja han quedat feliçment enrere i ben establerts. El meu agraïment a tota la comunitat i als responsables del seu govern. I ara els membres del Consell de Direcció, vicerrectors, comissionats i directors d'UCA tenen els seus projectes concrets i precisos, impensables en la nostra organització anterior i engrescadors com mai. Aviat els donarem a conèixer a tothom. Els meus, per tota la Universitat Pompeu Fabra, com deia, són dos. Abans n'he esmentat un. El primer, una impregnació general de cultura humanística en tots els registres acadèmics de la universitat. És un desafiament que tenim i és una feina pel Departament d'Humanitats, però per tots els altres també. I el segon, una definició, podríem dir, de la universitat, una determinació, un perfil de la universitat, tota la universitat sencera, entorn d'un emblema de gran interès mundial. Crec que és una oportunitat que tenim, que la Universitat Pompeu Fabra no es defineixi només pels seus resultats de bona qualitat, sinó que es defineixi amb un contingut específic, d'una manera particular. Això hi he insistit i crec que una de les coses que podríem fer és dir que la Universitat Pompeu Fabra globalment es dedica durant uns anys, els propers 5 anys, per exemple, a temes, dic, de gran interès mundial, com per exemple la salut global, el canvi climàtic, la creació de materials biosintètics, l'optimització del model econòmic i polític europeu i altres similars. N'hem de triar un, però alguns d'aquests, per mi, ja valdrien, alguns d'aquests 4 que he citat, ja valdrien. I crec que constituirien un lligam de tots els àmbits de la universitat, com de vegades alguna proposta, com per exemple la que va fer no fa gaire temps a través de la Fundació Pasqual Maragall, el professor Jordi Camí, al voltant de la memòria, quan tenim en el nostre campus un centre dedicat a estudiar una de les malalties més preocupants que hi ha actualment aquí, com és l'Alzheimer, és a dir, no per frivolitzar sobre la memòria, sinó perquè tenim un centre d'estudi de primera fila sobre la memòria, potser aquesta paraula memòria es pot explotar en general al conjunt de la universitat per fer-ne una universitat que es dedica a aquest tema. Bé, afegeixo, per tant, la memòria també a aquesta llista d'exemples. Crec que aviat n'hauríem de decidir un, perquè és una bona idea que una universitat que està pujant en els rànquings, que està turgent, que des de tot el món és mirada com una universitat insòlita en un lloc insòlit, ara en aquests moments sonarà la qüestió insòlita d'una altra manera, però això esperem que duri molt poc, en un lloc insòlit aparegui una universitat de primera, es pugui definir, es pugui ser coneguda a través d'algun concepte que abraci amb contingut, que abraci la totalitat de la universitat. Definir aviat aquesta universitat, que ja s'acosta, com us deia fa un moment, molt al grup de les 100 millors del món, és un imperatiu per consolidar el progrés. Però avui seria una equivocació dedicar ja més comentaris a l'avenir. I ja que miro com és la meva obligació d'aixecar el cap i anar més enllà, el més lluny possible, per confirmar aquest progrés extraordinari que estem fent com a Universitat del Món, us dono per acabar, per callar, uns versos de Sant John Peirce, pseudònim d'Alexis Leger, poeta formidable, gairebé desconegut entre nosaltres, però Premi Nobel, diplomàtic francès, instal·lat finalment als Estats Units i figura molt respectable en els acords de pau durant la Segona Guerra Mundial. I ara el llegiré en francès, també com pugui, i després una traducció una mica improvisada. Són uns quants versos, només.
No és res llarg. Diu, sur trois grandes saisons m'établissant avec honneur, j'augure bien du sol où j'ai fondé ma loi. Les armes du matin sont belles et la mer. À nos chevaux livrés la guerre sans amende, nouveau ce ciel incorruptible. Et le soleil n'est point nommé, mais sa puissance est parmi tout. Et la mer au matin comme une présomption de l'esprit. Aquí on som, jo ho vaig dir l'any passat, i cada vegada insisteixo més en, aquesta topologia, es podria dir, entre el mar de la Barceloneta, el parc de la Ciutadella, que cada vegada espero que sigui més important per la nostra universitat, i el Pimpollo, també anomenat Picantón, tot comptat i debatut el millor restaurant del món, us en faig una traducció improvisada. Quan m'estableixo amb honor sobre tres grans estacions, auguro un tou de sol allà on he fundat la meva llei. Les armes al matí són velles i la mar. Els nostres cavalls lliurada la guerra sense esmenes ens val aquest cel incorruptible. I el sol ni s'anomena, però el seu poder és entre nosaltres i la mar al matí com una presumpció mental. Declaro inaugurat el curs 2017-2018.